Hello, everybody. Welcome to Swim Out Costa Brava 2023. Woo! So we're gonna get this party started, right? Yeah. A wonderful weekend. We have amazing teachers, amazing bands. We have the pool. We have crepes. We have the beach. Aquest era el vídeo promocional d'aquesta novena edició del Swim Out Costa Brava, que com heu vist se celebra ja aquest cap de setmana. De fet, aquesta setmana començarà el dia 5 i per parlar-nos de tots els detalls d'aquesta nova edició ens acompanyen els dos directors d'aquest esdeveniment, que són l'Alba i en José María. Benvinguts de nou al plató. Hola, què tal? Merci per convidar-nos. Hola, què tal? Ara veiem aquest vídeo promocional que ja només veient aquestes imatges es demostra el bé que s'ho passa la gent que ve i fan ganes de venir, no? Sí, sí, la veritat que en tenim moltes ganes. Estem acabant els últims preparatius, però moltes ganes ja d'aquesta novena edició. Sí, sí. Fa uns moments, abans de l'inici de l'informatiu, el meu company, qui fa els informatius, en Pere, m'ha preguntat a mi que expliqués per sobre què era el Swim Out. Prefereixo que ho expliqueu vosaltres molt millor, que sabreu definir molt millor quina és l'essència d'aquest festival. Bueno, el Swim Out bàsicament és un festival en format Summer Camp que fem aquí a Llafranc i té una durada de 4 dies on ens ajuntem gent d'arreu del món amb la intenció de, aprendre balls de swing, com el Lindy Hop, el solo jazz. Tenim una experiència global perquè és un Summer Camp, compartim allotjaments, menjars, estem 24 hores junts i després tenim tota una sèrie d'activitats per promocionar una miqueta la cultura del jazz, la connexió entre la gent. Tenim jams, sessions amb músics, tenim festes amb bandes internacionals, tenim competicions, shows, més tot el matí de classes. Per tant, no és poc, fins i tot després tenim també activitats a la platja de Llafranc, tenim paradetes vintage, tenim food trucks, vull dir, és molt complet, són 4-5 dies de no parar. A més, 4 i 5 dies de no parar, a més amb moltíssima gent que conviuen, perquè cada any és un èxit i ve gent de tot el món. Sí, exacte. Estem molt contents perquè cada any hi ha molta gent que repeteix i això doncs, ens fa molta il·lusió, no? Perquè senyal que els agrada l'esdeveniment, perquè la veritat és que hi ha molts festivals, de fet cada cap de setmana hi ha molts festivals al món. Llavors, el nostre festival està molt ben posicionat dins d'aquest circuit tan gran i aquest any rondem al voltant d'unes 600 persones i venen d'arreu del món, de tots els continents. Tenim molta gent aquest any, molts grups nombrosos que venen de Taiwan, de Turquia, de tota Europa, però en general també, no?, d'això, continent asiàtic, també d'Estats Units. Llavors, molt feliços que vinguin a Llafranc, no?, per endinsar-se 4 dies en la cultura del jazz. És cert que hi ha més gent internacional que nacional? Sí, sí, totalment. De fet, el nostre públic és 80% més o menys és estranger, de fora l'estat espanyol, i després, òbviament, també tenim molta gent nacional, però hi ha molta gent de fora, sí, sí. Si us pregunto novetats d'aquesta edició, més o menys el festival sempre té la mateixa essència, però no sé si hi ha professors nous, de renom també, imagino, no? Doncs sí, aquest any hem sigut molt fidels amb alguns profes durant diverses edicions. Aquest any hem canviat, hem portat d'altres països, igualment segueixen sent professors de primer nivell. Hem afegit més professors a la part de balls de danses urbanes, africanes,
com els de la Profusion, el Coupé de Calais. Tenim dos professors, un professor que ve de França, però bueno, és originari d'un país africà. I tindrem també una activitat nova, que és un lunch a Profusion, amb un DJ nigerià molt, molt, molt espectacular. Bueno, tindrem... potenciarem una miqueta aquesta branca de connexió amb els balls d'afrodances. Com comentàveu, les jornades es divideixen en diferents etapes, no? El moment de les classes, el moment de les activitats a la platja, i llavors la festa de la nit, que no sé si és el moment estrella de tots els dies. Sí, és una mica, doncs, això, el festival combina entre les classes, no?, d'aprenentatge i d'anar més enllà dins la cultura del jazz, i també, doncs, altres activitats que passen durant el dia, com aquestes sortides que fem per conèixer més del territori, no?, de caiac, de pàdel, surf, les jams de músics entre amateurs i professionals. I llavors també tenim el que són les festes a la nit, que estan obertes al públic en general, més enllà dels participants que formen part del full pass, diguéssim, amb tota l'experiència completa. I a les festes de la nit, doncs, es gaudeix d'això, de tenim dues bandes internacionals aquest any, una francesa i una anglesa, que compartiran escenari, a més, el dissabte a la nit, amb una batalla de bandes, que és molt xulo de veure. I llavors a la nit tenim això, els concerts amb música en viu, també tenim DJs, òbviament, tenim, com es pot veure en pantalla, exhibicions dels profes que portem aquest any. Després tenim competicions també dels participants que tenen diferents nivells i que competeixen per guanyar premis. I llavors tenim tota la part d'això de mercat, vintage, amb paradetes de roba i de sabates, tenim food trucks, tenim el servei de bar, la piscina també, que s'ha vist al vídeo. I bueno, doncs tot això durant unes quantes hores, que també per la gent que li agrada la música jazz, encara que no balli, doncs és molt xulo de veure, perquè és aquesta interacció que es fa entre músics i ballarins, no? On es poden aconseguir les entrades per adquirir-les? Doncs les entrades, ara mateix, o sigui, tot el que és l'experiència completa ja està tancat, però sí que les festes de la nit, que són a partir de les 10 de la nit, es poden aconseguir directament a taquilla cada nit. I també l'important que vam incorporar l'any passat per apropar més aquesta cultura del jazz a la població local, en concret a Palafrugell, tota la gent que estigui empadronada a Palafrugell té descompte d'un 40%, així que directament a taquilla poden aconseguir-la i gaudir d'aquestes nits de jazz a casa seva també. Tot això es fa a Llafranc, eh? Perquè recordem que algunes edicions s'havien fet a Palafrugell, als Ametllers, però ara es fa tot a Llafranc, oi? Està tot allà a Franc, vam començar en el seu moment a la Bòbila, hem passat també per Ametllers, i ara ho fem tot a la Casa de Colònies Albatros, també en el Quims, tenim els dos espais, i tenim les classes repartides entre els dos espais, però sí que el que és l'espai de nit de festa sí que és a la Casa de Colònies Albatros, i després les activitats sí que són a la platja d'allà a Franc. Entenc que és més senzill a nivell d'organització perquè havíeu de moure's, perquè sí que estàveu allà a Franc, però després a les nits havíeu de anar fins a Palafrugell i tanta gent, moure tanta gent, no? Sí, havíem de moure tota la gent a més amb busos, clar, al final són unes 600 persones i trasllado tot, doncs, bueno, al final és tot més pràctic i la gent, bueno, és més còmoda, també, a més, és una casa que la gent la pot recordar, no?, com una casa de colònia senzilla i així, però nosaltres la transformem, portem tota aquesta setmana transformant-la, muntem carpes perquè t'ho decorem, queda super xulo, i realment és un canvi que la gent a vegades de Palafrugell ve i diu, ostres, és la casa de colònies, però realment no sembla una casa de colònies on van estiuejar els nens, no? Sí, sí. I quina bona manera també d'acabar l'estiu amb aquesta mena de campament que recorda a quan eres petit i anaves en aquestes colònies, sí. Però d'acabar l'estiu amb gent que comparteix aquesta passió per aquest tipus de música, no? Sí. Això és molt especial perquè en realitat, com a adults, és una experiència que ja no tornes a tenir, aquesta sensació de compartir un espai amb els amics, a les amigues, a diversos dies, clar, té aquest punt de, bueno, de recuperar una mica aquest concepte d'experiència global, però des d'un punt de vista, doncs, bueno, una mica més adult, però mantenint una mica l'espírit lúdic i d'aprenentatge i de gaudir. Sí, sí. Ara que deies que hi haurà paradetes de roba, de sabates, quina és la vestimenta que s'ha, no sé, que s'ha de portar o l'adequada, o com ens hauríem de vestir per venir a un esdeveniment com aquest? La veritat és que, com tota la vida i com tots els sectors, és algo molt lliure, molt personal, que al final la gent, doncs, pot escollir d'anar des de més elegant fins a més pràctic, no? Perquè al final també estem moltes hores ballant,
no deixa de ser una mica com un esport, llavors la gent doncs, realment escull la vestimenta que li va millor. Però sí que és veritat que hi ha molta gent que té tendència a vestir de la moda vintage, no? D'aquests anys 20-30, que és originari tot el que és la música swing i els seus balls, i llavors doncs, ja les paradetes que tenim van una mica acorde en aquesta moda. No? Les sabates és veritat que estan com amb aquest look més vintage i també doncs, són pròpies pel ball, però també tenim doncs, paradetes de roba això amb camises, que són estil més vintage i així. Però bueno, és molt lliure avui en dia sí, i realment et trobarà gent amb un estil més vintage i gent amb un estil super hipster, super modern. No? Et trobes de tot, no? Sí, sí, totalment. Per anar acabant, vosaltres, què diríeu que té la música swing i aquest tipus de danses que enganxin a tanta gent, que facin que vingui tanta gent de tants llocs diferents del món? Bueno, el primer és que t'agradi el jazz, no? Que t'agradi el swing, i després el llenguatge del jazz fa que la dansa que acompanya aquest ball sigui també molt eclèctic, molt divers, hi ha molta improvisació, i fa que cada experiència, cada ball que tingui sigui com molt diferent. És un moment de connexió amb la parella que estàs ballant i és molt especial, és com quan els músics fan una jam session i entren, decideixen la cançó, però després passen coses. Pues una mica el mateix, aquest llenguatge del jazz es trasllada a aquest ball i això fa que sigui molt especial, perquè són balls molt oberts, amb molta creativitat i amb molta connexió amb la música, perquè el músic de jazz està improvisant i, per tant, tu, quan estàs ballant, improvises. I això fa que sigui algo com diferent. Per cert, he vist ara que repassava la nota de premsa que també heu comentat que aquest any i aquest festival en si és un festival molt en clau feminista que també aposta molt per les dones i també antiracista. Per què s'ha de remarcar això? Bé, és molt important. Nosaltres la veritat que portem moltes edicions amb aquests valors en clau i de forma transversal, no? En totes les activitats, al llarg de l'any, no només durant el festival, sinó també en les classes que durem al llarg de l'any i així. Feminista perquè, bueno, en el món de la música, malauradament, les dones no han tingut tant aquest espai que han tingut, que sempre ha estat potser més masculinitzat, no? Llavors nosaltres sí que fem un esforç, tant en la música com al ball, per realment contractar a moltes dones, que hi hagi una paritat real. I, de fet, per exemple, en llocs de treball que també tradicionalment estan més ocupats per homes en el sector dels festivals, com per exemple DJs, mestres de cerimònia, producció, videocàmera, fotògrafs, etc., doncs sí que intentem prioritzar contractació de dones o de buscar una paritat real, no? Llavors, per nosaltres és imprescindible sí. I el nostre equip realment doncs, és així, no? Vull dir, es veu en el festival. I llavors també a nivell d'antiracisme, bueno, és un tema complex i molt ampli. Òbviament nosaltres, doncs, el nostre festival es declara antiracista també perquè hi ha aquest punt en què el ball originàriament és de la comunitat afroamericana, el que nosaltres ballem. Llavors nosaltres com a blancs també tenim, no, aquest deure de realment buscar aquest balanç i que realment hi hagi aquesta representativitat. Tot i que Europa és una mica més complex perquè és veritat que bueno, no sé com explicar-ho sí, perquè diferent. És un tema complex, però s'ha perdut bastant aquest vincle, llavors és important doncs, que hi hagi aquesta apreciació cultural fins per davant de l'apropiació cultural, no? Clar, sobretot als Estats Units va haver una apropiació cultural als anys 30-40, on realment les estrelles van ser, a televisió, van ser gent blanca, quan realment és un ball originari d'americans, dels afroamericans, i bueno, ara hi ha una consciència de recuperar, no?, d'una representativitat a la cultura originària d'aquest ball. Per tant, bueno, s'està fent un esforç a tots els festivals, nosaltres ens sumem a que recuperin una miqueta l'herència, el coneixement dels ballarins originals i que els professors d'origen afroamericà doncs, tinguin més representativitat. Sí, sí, està clar. Doncs, José María Alba, moltíssimes gràcies a tots dos per venir-nos a presentar aquesta nova edició. Vindrem, així podem explicar als espectadors com ha anat tot plegat i també ensenyar-ho visualment amb imatges. I des d'aquí, si voleu convidar a que vinguin a veure-us en aquestes nits, que és quan tenen l'oportunitat de fer-ho. I tant, nosaltres animem a tota la gent, tant li agradi el jazz com no, sinó donar una oportunitat, perquè realment és molt bonic veure aquesta interacció entre músics i ballarins de nivell que portem, no?, de tot el món. I això, i que encara que no ballin, no passa res, perquè realment és molt bonic de veure la interacció i de gaudir d'aquestes bandes de primer nivell.
Si vols afegir alguna cosa. Res a afegir, ja ho ha dit perfectament. I que us esperem, que encantats de compartir amb la població del poble de Palafrugell.